de tridimensional on l'Ajuntament d'Ondara i l'Ajuntament de Gata realitzen aquesta col·laboració. L'Ajuntament de Gata i l'Escola Municipal d'Art Experimental i Ondara en l'espai tan especial que tenim ací com és el Prado, i nosaltres també posem a disposició a nivell comarcal per aquest espai que té moltes possibilitats. Agrair també a la direcció de l'escola, a Josep Ginesat i a tots els artistes que heu fet ací la vostra aportació per a provocar-nos. Estàvem comentant abans que les obres el que han de fer és provocar, no ser indiferents, no anar a mirar-nos i quedar-nos indiferents, sinó provocar, per a Déu, per a mal, que ens facin pensar. I crec que la cinquena edició i les darreres, des de la primera, això s'ha aconseguit. De vegades han vingut més de 1.000 persones en edicions anteriors a veure aquesta exposició. I res més, agrair a l'Ajuntament de Gata, a l'escola i a tots vostès per gaudir de l'exposició. I la paraula abans de donar-la a Josep, a l'alcalde de Gata, que vingui així, també la regidora de Cultura que està per ahí, i l'assistència, i res, moltes gràcies. Gràcies al poble d'Ondara, de veritat, perquè en aquest cas dur una escola municipal a un altre poble de la nostra comarca és fer comarca, perquè moltes vegades ens omplim la boca i acabem tinguent casa nostra un campanaret on ens guardem les coses allí. Doncs eixe no serà ni deu de ser el nostre objectiu. El nostre objectiu és que una escola pública, municipal, on hi ha artistes nostres i d'altres llocs, pugui estar a l'abast de tots els ajuntaments de la comarca i inclús del nostre país, perquè si ells fan un treball bo, els artistes deuen d'estar a llocs on el puguen veure tot, no amagats en caixons. Bé, començaré a l'Escola Municipal Antonio Vives de Gata. Des d'aquest moment fins avui ha sigut en moltes ocasions les que hem pogut sentir-nos orgullosos d'aquesta escola, que també ha sigut l'origen de la nostra mostra d'art tèxtil a l'aire lliure més important de l'Estat, com és l'Art al Vent, on els alumnes d'aquesta escola són elegits per participar cada any. Ja fa 5 anys, enguany del 5è any, que gràcies a la col·laboració, com bé ha dit l'alcalde d'Ondara, entre Ondara i Gata, i l'espai que teniu així, que realment és un lloc que no pots trobar al lloc de la comarca, l'escola de Gata pot gaudir d'una mostra d'art modern on l'alumne d'aquesta escola es posa de forma altruista. I això per nosaltres és molt important, com ja he dit abans, que aquestes obres dels artistes de la nostra escola estiguin a l'abast de la comarca. I és per això que vull felicitar a tots els artistes i agrair-los la seva col·laboració, de part meva com a alcalde i de part de tot l'Ajuntament de Gata, que la veritat és que me fa molt orgullosos que hi hagi aquesta escola al nostre poble i volem continuar fent, en la mesura de les nostres possibilitats, que continuï existint i que continuï donant cabuda a molts artistes de la nostra comarca. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per haver-nos recollit. Moltes gràcies als treballadors de Llencini, als treballadors de Llibertat i tota la gent que ha facilitat la possibilitat que es pogués expressar. Moltes gràcies per les paraules que heu dit. I respecte a l'escola, jo crec que has apuntat una cosa extremadament interessant i és no ens mirem tant al meu
És impossible que hi hagi un museu d'art contemporani a cada autonomia. És millor que n'hi hagi algú que treballa de debò. Evidentment, una mostra d'aquesta envergadura i evidentment és difícil que pugui tindre lloc a altres espais. Té lloc així. L'escola té lloc a Gàtova. Els alumnes de l'escola n'hi ha de la comarca, nascuts a la comarca, n'hi ha qui viu a la comarca i n'hi ha que són de països distints, sinó de cap tenim representats a Anglaterra, tenim representats a Bèlgica, tenim representats a Marroc, tenim representats als Estats Units, tenim representats a Itàlia, tenim representats també a Argentina, igualment de ser d'un per ahir, i no importa, no importa. El que importa és que es pugui vertebrar una energia creativa. Però aquesta energia creativa, ho he dit moltes vegades, és factible perquè, diríem, de qui depèn l'escola? L'escola depèn de l'Ajuntament, no? De la regidoria de cultura de l'Ajuntament. Si no fos perquè ells són còmplices d'aquesta història, l'història no tindria lloc. Per tant, això és factible perquè el dona, perquè els alumnes, perquè l'escola i perquè, diríem, doncs mira, perquè l'energia ha vingut així. Dit això, diríem, centrant una mica més en el que és la tipologia de l'exposició, repeteix, perquè ja ho hem dit tantes voltes, mireu que hi ha diverses classes o diversos llenguatges expressius. N'hi hauria uns més intimistes, que parlarien de coses més sensitives, estarien bàsicament els voltants. L'espai és també més acollidor, més íntim, i després hi hauria algunes obres més, diríem, més dures, més reivindicatives, més cridaneres, més en un compromís social i polític, que serien les obres que estan per mostrar. Les dues formes d'expressió, vol dir, les més intimistes i les més extrovertides, no tan boniques visualment, són camins totalment lícits, vàlids i totalment a l'abast del que definim com a art contemporani. Per tant, l'únic que us demano és, quan esteu fent una obra que no busca que sigui agradable a la vista, no digueu que no us interessa o no bloquegeu la mirada cap a aquesta obra perquè esteu mirant-la en unes ulleres que no són correctes. I al revés, si mireu les obres intimistes i les vegeu i això és una cosa tan, diríem això, algo més canyero, de problemes que el planeta i companyia, perquè també miraríeu humà. És l'únic que diem com a consell i evidentment com a consell és que intenteu posar-li temps a les obres. Vol dir, si voleu que les obres tinguen una incidència amb vosaltres, s'imposa que el temps es té que tindre. I a més tal i hem comentat amb nosaltres la meva gelosia entre les arts formals que no necessiten tant de temps i les arts, diríem, de temps, com la música, perquè la música sí que té més capacitat de transmutar-nos, de fer-nos, diríem, copartíceps del que està ocorrent. Mentre que la plàstica, de vegades, no dediquem a l'obra ni un minut. Llavors, si no dediquem un minut, com podem exigir que incidisca en nosaltres? És impossible. D'acord? Llavors, mireu l'exposició sota aquesta mirada, no? I agrair-vos, no diguem a totes les escares per ahir, que vull sempre, i primer d'aguantar-me, que de vegades no és fàcil, ho reconec, de vegades jo també costa parlar a mi mateix i tampoc no és fàcil, de vegades hem d'agrair quan vegem tot el compromís que heu posat amb les hores, no només per a fer l'obra, sinó per adequar la sala, que de vegades estem, per tota la eina, per tota la dedicació i companyia a aquella nostra. L'Àngel també el mateix que aguantar-me, que fa no són fàcils d'aguantar, està pegat. I res més.
sempre acaba amb les mateixes paraules, i és que moltíssimes gràcies per vindre, perquè diem, vosaltres sou els que creu l'obra, perquè l'obra, si no té espectador, no existeix. Per tant, assistim al naixement de les obres gràcies a les vostres mirades. Val? Res més. Moltes gràcies.